Els perllongaments dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya a Terrassa i Sabadell són dues de les quatre grans obres que el govern català preveu acabar abans del 2020. Així es desprèn del Pla Director d'Infraestructures del Transport Metropolità 2011-2020 que acaba d'aprovar el Consell d'Administració de l'ATM. Segons Territori i Sostenibilitat, però, es manté la data de finalització de les obres que va donar el conseller Santi Vila l'abril passat. Així, l'ampliació de la xarxa ferroviària entre Terrassa, Rambla i Nacions Unides es manté pel 2020 el 2014, mentre que la de Sabadell Estació, Can Uriac, es preveu acabar el 2016. Les altres dues obres que el govern català preveu tenir enllestides abans no acabi aquesta dècada són la L9 i la L4 del metro. Es tracta de treballs que la Generalitat ha executat els darrers anys i que ha hagut de aturant i retardant en el calendari a mesura que s'engrandia el dèficit pressupostari del govern. L'executiu considera que és un pla realista perquè està adaptat a l'actual situació econòmica. El document també contempla, abans del 2020, la redacció del projecte de la nova línia orbital ferroviària i la construcció d'una nova estació de ferrocarrils a Rubí. A més, inclou diversos estudis de viabilitat com ara millores del traçat de la línia 4 de Rodalies a Collcardús o la construcció d'una tercera via entre Sabadell i Cerdanyola. També s'estudiaran les propostes de via Vallès de construcció de noves estacions a la comarca, a més de l'execució d'una nova estació al barri del segle XX de Terrassa. Finalment, també parla del perllongament d'un tramvia al Vallès, que el pla anomena Tram Vallès. El pla de barris de la Maurina ha superat ja un grau de compliment del 70,29%. El projecte va ser adjudicat per la Generalitat l'any 2008. Les obres van començar a inicis del 2009 amb la previsió que estiguessin acabades a finals de 2012. Un retard que ve motivat per la falta de finançament per part del govern català, però que no ha aturat l'Ajuntament de Terrassa, que s'ha fet càrrec de la continuïtat del pla, a l'espera de rebre les aportacions econòmiques pendents. El Pla de Barris de la Maurina és el conjunt d'actuacions urbanístiques i socials per millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Dels 16 milions d'euros pressupostats en el projecte inicial i que havien de portar el 50% entre Ajuntament i la Generalitat, ja s'han executat 10 milions. D'aquests, la Generalitat només n'ha aportat una mínima quantitat, fins al punt que el deute arriba ara als 4.127.000 euros. Malgrat que algunes de les obres s'han pogut executar del tot, la regidora del Pla de Barris de la Maurina, Josefina Soler, lamenta no poder haver acabat el de la plaça de la Maurina, considerada com el cor del barri. Possiblement el projecte del Pla de Barris hauríem començat per aquest equipament, perquè considerem que la plaça de la Maurina és el cor de la Maurina. I nosaltres tenim el compromís de finalitzar aquest projecte i actuem, eh, demanem a la Generalitat, tant l'Ajuntament com les entitats, doncs, perquè realment el, el Pla de Barris pugui finalitzar totalment tot el seu projecte. A banda de les obres de la plaça de la Maurina, del projecte integral queda per fer els carrers Franc Comtat i Felip II, la xarxa de passatges i la construcció d'un equipament cívic. A l'any 2012, l'Ajuntament va suportar econòmicament totes les obres que s'havien començat i es van poder acabar les dels carrers Núria, Don Bosco, Parallaurado, Plaça de l'Olivera i l'entorn dels pisos de l'Habitassa, sense oblidar els projectes socials. Si res no canvia, ara els responsables esperen que el 2014 es pugui donar per acabat el pla de barris de la Maurina. La multinacional alemanya Henkel, dedicada als productes de neteja, cosmètica i adhesius, ha inaugurat tres nous centres de recerca i desenvolupament a Catalunya. Es tracta de dos laboratoris, un al Centre Tecnològic Laïtat a Terrassa, i l'altre a l'edifici Eureka, al Parc de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona. El tercer és una empresa lligada a la universitat i que té com a objectiu la transferència de troballes tecnològiques. En total, Henkel ha invertit 7 milions d'euros i ha creat 55 nous llocs de treball. L'empresa dedicarà els nous laboratoris a la investigació per als seus productes adhesius. D'aquesta manera, segons la multinacional, situa Catalunya com a punt estratègic de desenvolupament d'adhesius a nivell mundial. El president de Henkel Ibèrica, Luis Carlos Lacorte, ha explicat per què Henkel ha triat Catalunya per aquesta inversió. Pues Catalunya perquè té una molt bona infraestructura i on estem és es un exemple de les la, infraestructures que podem gozar en aquesta àrea. Tenemos buenos investigadores, gente muy formada en las diferentes universidades. Es una región que es muy fácil de atraer talentos. Mucha gente quiere vivir en Cataluña. La inauguració a Bellaterra ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Artur Mas, així com també del president de la Eitat, Eusebi Sima. Mas considera que projectes com aquest són el model que ha de seguir l'economia catalana en el futur mentalitat global, caràcter exportador, economia internacionalitzada i, a més a més, aposta, en aquest cas, per la producció científica i, concretament, per la recerca, com és el cas de Henkel. Tota aquesta combinació lligada amb la universitat és el model que serveix per Catalunya de cara al futur. Sabrem o no sabrem fer-ho? Doncs aquí hi ha els punts d'interrogant. Jo crec que sí. Henkel ja comptava amb una àrea de producció a Montornès del Vallès i invertirà uns altres 7 milions per al funcionament dels altres centres que té a l'Estat. El 2012 va obtenir unes vendes per un valor total de 500 milions d'euros. Daniel Morales acaba de tornar de Bèlgica i ha estat un mes fent pràctiques a l'empresa Baker Tilly a la ciutat de Berlare gràcies a una beca del Consell de la Formació Professional de Terrassa. Aquest dimarts compartia la seva experiència amb els responsables municipals. El Daniel té 24 anys. Havia treballat de mosso de magatzem i d'aprenent mecànic. Després de massa temps a l'atur va decidir ampliar la seva formació. A l'Institut Terrassa va fer un cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa i en acabar el van informar de la possibilitat d'optar a fer pràctiques a l'estranger vacat per l'Ajuntament. Tot i que inicialment tenia alguns dubtes, ara que ha tornat han desaparegut i se sent plenament satisfet amb l'experiència, tant que convida altres joves a seguir el seu camí. Asegura que l'atenció que ha rebut ha estat en tot moment immillorable. Professionalment explica que ha estat un repte molt gratificant. He après més durant un mes allà a Flandes que amb, potser amb les estades de pràctiques d'aquí de que vaig fer aquí a la formació professional. I el treball és això, vaig, va ser potser una mica més eh, del que jo vaig estudiar i això és, és, és perfecta perquè clar, jo, per, per, per treballar només d'una cosa que ja vas, eh, que ja vas estudiar no? l'important és evolucionar i, i anar cap endavant i gràcies a, a aquesta experiència doncs, he après coses que jo no sabia ni que existien <laughs> La valoració també ha estat molt positiva per part de l'empresa. De fet, li han ofert tornar al setembre per treballar-hi durant un any, una temporada en la que també haurà d'aprendre en neerlandès. L'objectiu és que just després treballi a la sucursal que la multinacional té a cuenca i pugui fer de contacte entre les dues seus. És difícil perquè et planteges que tens moltes coses aquí, però per un altre, un altre, per un altre lloc no... No, no, jo no crec que hi hagi moltes persones que tinguin l'oportunitat, canvis se'n va donar i, òbviament, jo no vull estar la me... durant tota la meva vida dient què que hagués passat si l'hagués acceptat. No, l'havia d'acceptar. Terrassa participa en aquestes beques a través de la xarxa europea Coopplacements, impulsada per la Cambra de Comerç i el Consell de l'EFP. La majoria de la població té un desconeixement de la protecció solar i la seva aplicació. Només un 5% s'aplica a la quantitat necessària de crema solar. Aquest és el resultat d'una enquesta realitzada a les farmàcies de Barcelona en les últimes setmanes i que s'emmarca en la campanya Sol i Salut. Del sondeig es desprèn que el 74% dels encastats utilitza protecció alta o molt alta i el 76% s'aplica al protector abans de l'exposició solar i la seva aplicació. Tot i que la gran majoria de la població té coneixement dels perills del sol, es desconeixen altres aspectes fonamentals per a una correcta fotoprotecció. El que els fem és donar consells de com s'han d'aplicar el producte. Primer de tot els hi mirem quin fototip tenen, és, és a dir, quin, quin índex necessiten per al seu tipus de pell i a partir d'aquí tots són consells de com se l'han d'aplicar, com s'han de posar, perquè de fet com s'ha demostrat amb en aquesta enquesta eh, la gent desconeix com aplicar-se un fotoprotector. Eh, depèn, depèn del fototip, que és, si han pells molt clares, necessiten proteccions molt altes i renovades constantment. Si són ja fototips molt morenos, necessiten també protecció, però ja no, i ja has estat tan a sobre. Així, prop d'un 80% reconeix que s'ha cremat alguna vegada per culpa del sol i només una quarta part revisa les pigues que li apareixen a la pell amb un dermatòleg. Els farmacèutics recomanen fer un ús correcte de la protecció solar. Un decàleg editat per l'ocasió aconsella aplicar-se el protector solar abans de l'exposició al sol i després de cada bany. També diu que s'eviti l'exposició solar entre les 12 i les 4 de la tarda, no exposar insolació directa als nens menors de 3 anys i beure aigua en abundància i freqüentment són altres dels consells. Són imatges de l'interior del dipòsit de Can Boada enregistrades per les càmeres de Canal Terrassa Vallès ara fa dues setmanes. La gravació es va fer abans no entrés en servei el segon dels vasos d'aquesta infraestructura que té una capacitat de 5 milions de litres. Mina acaba així la tercera fase de rehabilitació del dipòsit de Can Boada, que en total amagatzema 10 milions de litres d'aigua. El pressupost total de l'obra de rehabilitació del dipòsit, que va començar el 2012, és d'uns 928.000 euros. A hores d'ara s'han executat uns 769.000. Ara només falta la quarta fase dels treballs que correspon a la impermeabilització exterior de la coberta, pintat exterior de tot el dipòsit i altres acabats. Aquesta fase està prevista pel 2014. El dipòsit es va construir el 1946, amagatzem a l'aigua que arriba procedent de les instal·lacions de captació i tractament d'aigües potables que la companyia té a Brera. Amb les obres es recupera un edifici singular de la ciutat amb més de 67 anys d'existència. A Can Boada hi ha quatre dipòsits més amb una capacitat total de més de 17 100 milions de litres d'aigua per a vestir, Terrassa i també parcialment Vila de Cavalls i Mata de Pere. Aquest dimarts, a les 12 del migdia, diversos integrants de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa s'han tornat a concentrar davant les portes dels jutjats. Volen donar suport a un dels seus membres acusat d'un delicte de desordres públics i seguir així amb la campanya Mònica Absolució, Gie Dissolució, que fins i tot van portar al ple municipal de juny. El passat mes de maig, el fiscal va acusar d'un delicte de desordres públics a un membre dels moviments socials de la ciutat per haver fet de portaveu del col·lectiu Solidaritat Antirepressiva de Terrassa durant la roda de premsa que va tenir lloc en una concentració davant la seu judicial. Per aquests fets, el fiscal demana una pena d'un any de presó. En aquest acte de protestes demanava la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal que, segons Solidaritat antirepressiva, va detenir sense informar del motiu a una membre del col·lectiu Acció Autònoma quan sortia d'un centre social ocupat conegut com Casalet. Aquest dimarts, el jutjat d'instrucció número 4 de Terrassa li ha de notificar l'acusació, i és que el jutge ha denegat el recurs d'incident de nu·litat obrint judici oral. A més, segons fons dels moviments socials, des del jutjat s'amenaça a ordenar la seva detenció si no es presenta per rebre l'acusació. Quan es reprengui el judici contra la Mònica, a principis de setembre, els col·lectius socials preparen noves mobilitzacions i protestes. La Federació Catalana de Futbol, conjuntament amb la resta de federacions esportives catalanes que formen l'Ofec, ha elaborat un document únic que té com a objectiu la defensa de l'esport amateur català. En aquest document, que s'ha fet públic aquest dilluns, s'insta al govern espanyol a analitzar els resultats de les inspeccions de treball i de la Seguretat Social que s'han fet a clubs i entitats esportives sense finalitat de lucre. D'altres punts, inclosos, demanen la moratòria en les actuacions inspectores fins que no s'hagi aclarit la normativa i no s'hagi establert un sistema especial de la seguretat social en l'àmbit de l'esport no professional. Per aquesta raó, mitjançant una moció al ple en seu parlamentària, es vol una interpretació ampliat de la normativa legal. En aquest context també es reivindica un sistema especial de la seguretat social exempt de cotització pels clubs o entitats sense ànim de lucre. Aquest model hauria d'incorporar aquelles persones que hi col·laborin i rebin una retribució marginal o que no sigui el seu mitjà de vida amb ingressos inferiors al salari mínim interprofessional. El text també demana el reconeixement de la figura del voluntari sense relació laboral i atorgar caràcter informatiu i no sancionador qualsevol acte oberta per la inspecció de treball i que hagi originat certa disconformitat amb l'entitat esportiva no professional. L'equip juvenil de la Unió de Futbol va ser Javequí Terrassa, ha començat aquest dilluns la pretemporada. Ha de ser un any il·lusionant per al Club Agarenc, que mai ha militat a la màxima categoria a la Divisió d'Honor. Barça, Espanyol, Saragossa, Mallorca o el filial del Vila-Real són alguns dels equips amb els quals el Javec s'enfrontarà. Toca, doncs, gaudir del premi aconseguit aquesta temporada. Va ser un any al igual que exigente, duro també, però, per descomptat, tant per al club com per a nosaltres, per als jugadors, per a... Para la gente que quiera venir a ver el fútbol, estar en, en la élite de, del fútbol juvenil va a, ser, va a ser espectacular. Un equipo que acaba de descender, por norma la etiqueta la, la tiene de, de intentar salvarse. Nosotros somos un equipo que no nos vamos a poner ninguna meta: la de trabajar, la de mejorar, la de aprender, la de disfrutar. Naturalmente, tenemos que competir. La nostra meta per a competir és intentar salvar-nos. Per ser competitiu el Jabac ha confeccionat un equip pràcticament nou. Hi ha 11 incorporacions, alguns amb experiència en divisió d'honor i s'espera que aquesta setmana es pugui fitxar un segon porter. David Ruiz, procedent de l'Albacete, és un dels dos porters. A la defensa arriben els centrals Ivan Silvano de la Dam, Guillem Mazat del Gimnàstic Manresa i el francès Alexis Taé del Chamois Niortais. Al mig del camp, el Jàvec s'ha reforçat amb Albert Rivera, del Manresa, Pau Roca, del Manlleu i Borja Polo, procedent de la Unió Esportiva Cornellà. D'aquest últim equip arriba també el davanter Ivan Enríquez, que serà l'encarregat de marcar gols conjuntament amb Aitor García, de l'Adam, Jordi Altimira, del Mollet i Martín Muslera, del Mataró. La resta de la plantilla la formen cinc jugadors que continuen d'aquesta temporada, més els que han pujat del segon equip. Es un orgullo para nosotros estar ahí con los mejores. Estamos concienciados de que hay mucha gente que nos va a ver, que estamos en la máxima categoría y que sobre todo tenemos muchas oportunidades en esta categoría. El Javac debutarà el cap de setmana del 7 i 8 de setembre. Durant la pretemporada disputarà un total de 10 partits amistosos, el primer d'ells el 4 d'agost a Canyofresa, davant d'un dels seus rivals aquest any, la Unió Esportiva Cornellà. Els vestidors i les oficines del club de futbol Maurina Gara estan sent enderrocats aquests dies. Aprofitant el període vacacional de la competició, l'Ajuntament ha decidit tirar a terra aquestes instal·lacions de propietat municipal afectades pels moviments subterranis que es van detectar a finals de l'any passat. La incidència va provocar esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en l'oficina del club, deixant l'espai inutilitzat com a mesura de seguretat. Les obres que s'hi estan fent duraran unes dues setmanes i han estat pressupostades amb 10.779 euros. Recordem que per poder continuar amb la normal pràctica esportiva, l'Ajuntament va instal·lar fins a 7 mòduls prefabricats que han servit de vestidors en aquests últims 8 mesos. Inicialment era una mesura provisional que s'ha convertit de moment en fixa. Aquests mateixos mòduls seran ara situats en l'espai que quedarà lliure després de l'enderrocament dels antics vestidors. Malgrat aquests problemes de la inestabilitat del terreny, l'ajuntament no es va replantejar posant en marxa el projecte establert fa uns anys que contemplava la construcció del futur camp de futbol de la Maurina en uns terrenys del barri del Roc Blanc, propers a l'actual zona. Cap de setmana intens, el que s'ha viscut a Badalona i a Gran Canària. L'objectiu, el mateix. Albert Oliver, però només podrà tenir un destí. El Basa de Terrassa té sobre la taula una oferta de dues temporades, a raó de 180.000 euros per cadascuna d'elles del Gran Canària. La penya no pot competir amb la proposta canària, perquè l'oferta que li ha fet, que era la que li pot permetre l'economia del club, és de 80.000 euros. Però el desig de Salva Maldonado i del club perquè Oliver Renovi va fer que ahir el club verd fes el darrer esforç, un darrer intent per convèncer el jugador, el FIAT Joventut va augmentar fins a 100.000 euros la proposta per temporada, però aquesta classe que continua sent molt inferior a la que té la Gran Canària i ara el que decantarà la balança és únicament el desig que tingui el jugador. Als seus 35 anys, el Barça de Terrassa és conscient que aquest serà el seu últim gran contracte que signarà i, per tant, vol aprofitar l'ocasió, tot i que la seva prioritat és continuar a Badalona. Té molt clar que no ho farà a qualsevol preu.